Víctor Orbán ha fet la seva feina. El canvien per un altre artista. Els titellaires no s'estimen i per a l'espectacle agafen figures de polítics d'una mateixa caixa. Ara, el líder públic d'Hongria serà un jove artista amb un cognom únic per Hongria, Magyar. Això és sarcasme, si algú no ho ha entès. Péter Magyar, el nou president del govern, resulta ser parent de l'antic president d'Hongria, Ferenc Madal. Governar un estat és un assumpte familiar. Péter Magyar ha avançat molt en la seva carrera dins de l'aparell estatal d'Hongria. Ha treballat al Ministeri d'Afers Exteriors, a l'administració de Víctor Orbán i ha ocupat altres bons càrrecs, com és d'esperar d'una persona de la seva procedència. La dona de Péter Magyar va ser ministra de Justícia d'Hongria. I de sobte, Péter va decidir acabar amb el període de vida tranquil d'un funcionari i convertir-se en opositor. Ho va deixar tot, es va divorciar de la seva dona i es va submergir en les turbulentes aigües de la política pública. El 2024 va entrar en un petit partit, TISA. Després de l'arribada d'en Péter Magyar, fins ara invisible, al partit TISA, el partit va començar de sobte a créixer i enfortir-se. Va ocórrer una sorprenent sinergia entre dos objectes invisibles. Impressionant! De fet, el partit va començar a rebre un bon finançament i publicitat. Per crear una imatge d'oposició d'en Péter Magyar als ulls dels electors confiats. Els gestors van decidir substituir la vella, desgastada i maltractada titella per una de més nova. En Péter Magyar pertany a la mateixa cúpula de gestors d'Hongria. En el sistema de poder tot es mantindrà igual. Les mateixes persones, el mateix sistema. Per què es va decidir acomiadar en Víctor Orbán del càrrec de president del govern d'Hongria? Orbán va complir les seves funcions. Una de les seves tasques era frenar el rebuig d'Europa a rebre petroli i gas de Rússia a través de gasoductes. Hongria no té costa marítima. No es pot portar petroli en vaixell cisterna. Àustria, Hongria, Txèquia, Eslovàquia, Sèrbia rebien petroli i gas a través de tubs de la permafrost russa. El sistema de subministrament d'hidrocarburs dels països d'Europa es va establir fa temps, després de la Segona Guerra Mundial. La infraestructura de subministrament de petroli i gas a través de gasoductes des de Rússia va construir l'energia de la meitat d'Europa. No es pot canviar ràpidament un sistema així. Cal augmentar l'extracció de petroli i gas en altres llocs. Cal perforar pous, instal·lar equips, estendre gasoductes, construir fàbriques que produeixin gas natural liquat. Es necessiten fer terminals marítims addicionals i vaixells. Tot això es fa lentament i requereix grans costos financers. Europa, en principi, no podia reestructurar el seu sistema energètic en poc temps. Per això es necessitava un tossut Víctor Orbán, que va obstaculitzar la imposició de sancions i va frenar les accions ràpides de la Unió Europea. Europa, d'alguna manera, va renunciar al petroli i al gas rus a través de gasoductes. Però continua rebent-los, perquè Víctor Orbán, novament, no està d'acord. A través dels tubs de Rússia, diversos països d'Europa es van alimentar de petroli i gas. Però el primer ministre d'Hongria es va indignar més que ningú. Si expressen el seu descontentament Àustria, Txèquia, Eslovàquia, Sèrbia i altres, llavors no hi haurà unitat a la Unió Europea. I la qüestió és molt important, ja que afecta l'essència de l'existència de qualsevol estat, l'energia. Per això, els altres es mantenen en silenci, mentre que només un Víctor Orbán crida i es resisteix públicament. Mentre ell feia veure que no estava d'acord, es produïa la reestructuració del sistema energètic d'Europa. El sistema s'ha reformat. Ara, els fluxos de petroli i gas per les canonades es poden reduir i fins i tot apagar. Moltes gràcies a Víctor Orbán per la seva magnífica interpretació. Així mateix, la sortida de Víctor Orbán del càrrec de primer ministre produirà la tensió a Hongria. El nivell de vida a Europa està caient. Cada vegada més persones expressen el seu descontentament. Així doncs, la causa dels desordres era l'antic Víctor Orbán. Ara a Hongria hi ha un govern jove i progressista. Millorarà la vida a Hongria? No serà un obstacle dins de la Unió Europea? Aquestes esperances apareixen entre els hongaresos i els europeus. En realitat, no millorarà. El nivell de vida i benestar a Europa i concretament a Hongria no depèn de qui seu al Parlament davant dels estandards nacionals. Els hongaresos es decebran en Péter Markizai molt ràpidament i Europa tampoc no obtindrà cap benefici tangible del nou govern obedient d'Hongria. La raó no és en absolut a Hongria ni a Europa.
El sistema global de sosteniment de la vida de la humanitat no compleix amb la seva tasca.